El cerimonial de l'arxiu és un document, és un manuscrit d'època moderna que tracta, entre d'altres assumptes, sobre les cerimònies i esdeveniments que ocorregueren a la ciutat de Mallorca en el segle XVI i XVII i en què hi participaren els jurats de la universitat. Aina Escobar Sánchez, estudiant del doctorat en Història de l'Art Modern a la Universitat de les Illes Balears. Ja fa una sèrie d'anys que estic analitzant aquest document com a objecte de la tesi doctoral, una tesi que tracta sobre les festes a Mallorca a l'època moderna. En aquest sentit, aquest document, aquest manuscrit, és una eina cabdal per a conèixer les característiques i evolució de les festes en el seu context polític, econòmic i social. La universitat va néixer per privilegi del rei Jaume I en 1249 com un òrgan col·legiat de govern format per 6 jurats. 6 jurats de diferents estaments, un de militar, 2 de ciutadans, 2 de mercaders i un de menestral, que eren elegits periòdicament, com a mínim durant l'edat moderna, pel sistema de sac i sort. La seva principal missió era preservar les llibertats i franqueses de Mallorca, així com regir, administrar i governar l'illa, el municipi, segons l'interès comú de la universitat. En aquest sentit, tenien especial rellevància pública. És en aquest context que hem d'entendre la redacció del cerimonial de l'arxiu com una espècie de manual d'ús i bones pràctiques. En aquesta línia hi trobam 2 expressions recurrents, que serien la de fer memòria i la de preservar la consuetud, és a dir, fer prevaler els antics usos i costums de la ciutat i reina de Mallorca. Un exemple d'això que parlam és aquest fragment referent a la cerimònia de jurament d'un virrei, que servant la forma antiga havien d'anar 2 tan solament i posen-lo a la part esquerra fins a la seu a jurar i après d'haver jurat posen-lo a la part d'altra i acompanyar-lo a la porta del castell, el que en continent així ses magnífiques ho posaren en execució. I manaren amb estos escrits fer-ne perpètua memòria, perquè per lo que ha de venir se tingués forma de lo que se deu fer. I no se facin coses noves a la universitat, que apareixen molt mal, perquè les universitats s'han d'apreciar de les antiguitats i no innovar en elles, majorment en coses que es va de la honra i reputació del regne. Si bé el document conté notícies entre 1541 i 1686, el cert és que el document va ser redactat a la segona meitat del segle XVII com una compilació de registres, algun d'aquests registres provinents d'altres documents, que podria ser el noticiari del custós de la Seu Joan Fe, però la majoria d'aquests registres provinents redactats de la mà dels escrivans de despeses menudes de la universitat. Aquests escrivans, que de fet són els autors intel·lectuals del llibre cerimonial, són 6 en el període que abarca el document i els seus noms són Miquel Malferit, Pere Onofre Salvà, Francesc Salvà, Francesc Berenguer, Cristòfol Berenguer i Rafael Blanquer. La seva figura, la de l'escrivà de despeses menudes, avui en dia és poc coneguda, però en el moment era una figura importantíssima, ja que portava annexes en el seu càrrec les funcions del que avui coneixerien com a mestre de cerimònies. A diferència del càrrec de jurat, el càrrec d'escrivà de despeses menudes no era temporal, sinó permanent, i el seu nomenament era d'incumbència del Gran i General Consell. Es tractava d'un càrrec de gran responsabilitat, discreció i prudència en un moment en què les autoritats eren extremadament primmirades en l'observança del protocol i en què una simple falta en aquest protocol podia ser fruit de grans tensions entre institucions. Per exemple, les tensions entre la universitat i el poder reial, entre la ciutat i la part forana, entre els poders eclesiàstic i seglar. En respecte al seu contingut, podrien dividir-lo en 5 grans grups. Celebracions, que serien el gruix del contingut, entrades, juraments i nomenaments, defuncions i notícies. El manuscrit és un llibre de 384 fols de paper plegats i cosits entre si amb una coberta de pergamí i se troba en un estat de conservació òptim, el que ha afavorit que se pugui transcriure al complet.